Soc l'Isaac i aquesta és la meva família. Avui hem vingut a passar el dia al primer cross de la temporada, el cross de Sant Martí, celebrat al voltant de la Mar Bella. Aquest és el meu 6è any participant al cross del Consell, però en total fa 7 que hi vinc, ja que des del 2012 acompanyo els meus germans grans que ara ja no corren. Només arribar al circuit escalfo amb el meu germà petit Biel. Ell té 10 anys i fa 5 que corre. Els meus pares, el Marc i la Tracy, ens donen els últims consells i ànims i ens ajuden a col·locar-nos al dorsal. Em preparo el cross amb calma i 15 minuts aproximadament. Abans que hagi de córrer faig estiraments amb totes les parts del cos i faig un escalfament simple. D'aquesta manera li ensenyo al Biel com ho ha de fer. Fem una mica de footing, uns quants sprints, saltar i imitar l'entrenament de futbolistes. Mentre corro em proposo anar a un ritme de velocitat que pugui aguantar durant la cursa, concentrat en la respiració, i si puc, quedar d'entre els 8 o 10 primers. Un cop arribat a la meta, recullo la bossa d'obsequis i em sento a qualsevol lloc per recuperar-me de l'esforç menjant una pera o una poma, i si em donen, un iogurt. El més important per mi no és guanyar, sinó que és la constància, anar a cada cursa i fer una mica d'exercici. Jo aquestes curses les faig per sortir de casa, prendre una mica d'aire i fer esport. També és un compromís personal que tinc, és algo que em proposo a fer. Sé que la meva família m'està animant amb força des de la grada i quan acabi la cursa em vindrà a felicitar pel resultat, sigui quin sigui. Després és el torn del Biel, que segueix els meus passos. M'acomiado d'ell que ha de marxar a concentrar-se, escalfar i realitzar la cursa a la seva categoria, que és una mica més curta, justament la meitat. Un cop hem acabat els dos, ens passegem pel Viles del Cross i ens recuperem amb les pomes de la Boqueria i el caldo solidari a Neto. Marxem contents i satisfets cap a casa, a seguir obrint sobres dels cromos Panini. Fins al pròxim cross!